I aquí tenim un plat senzillet, uns pèsols amb botifarra negra. Els pèsols ara comencen a estar espectaculars. Genial. Tenim botifarra negra pelada i tallada en trossets i la ceba a brunoise. Som-hi! Vale, comencem a posar la cassola, un rajoliment d'oli, no gaire, i la botifarra tallada. I així, amb el greix que anirà deixant la botifarra, courem la ceba. Tinc aquí la botifarra fent xup-xup amb la ceba. La ceba està gairebé transparent, això vol dir que quasi està. Si sentíssiu l'oloreta, aquí està. Hem tirat per als pèsols, hem corregit de sal i pebre. Ara taparem la cassola i que es vagi coent, ofegant, que es vagi fent el vapor. Ha d'estar baixet, baixarem una miqueta més, si cal un rajolinet d'aigua, 20 minutets, mitja hora i espectacular. I aquí està. Yes. Ha estat uns 40 minutets fent xup-xup. Ja està a punt.